És una de les principals figures de l'art conceptual català. Ha treballat idees com la memòria històrica i l'utopia i ara exposa la seva obra més recent a la Sala Montconill. No el preocupa gens quanta persona consumeix el seu art, sinó que fuig de la cultura de masses perquè senzillament no li interessa. Avui, al Quarto de Reixa, parlem amb l'artista terrassenc Francesc Abat. Francesc Abad, què tal? Com estem? Molt bé. Uh, escolta, Francesc, parlarem... Intentarem fer l'entrevista més planera possible perquè parlem temes difícils potser d'entendre per, per segons qui, entre ells jo, com és l'art conceptual. Uh, si et sembla, situem-nos on estem, a la sala Montconill, on es poses aquests dies uh, l'estratègia de la precarietat fins al 22 de març, que és un, un epíleg dels últims quatre treballs que has fet en els últims cinc anys, i em sembla que també n'hi ha tres que estàs una en curs. Sí. Uh, eh, en cinc anys no has creat res de nou, per què? bueno, no és ben bé així. Ah, uh, eh, aviam, aquest és un, epíleg, és un epíleg final amb el sentit de que des de fa cinc anys que no faig treballs nous. Però, és clar, estic acabant els quatre o cinc aquests ah, que estan allà endegats. Llavors, el que hi ha aquí a l'estratègia de la precarietat a la Monconill, és eh, la manera com jo treballo. Jo no treballo, treballo en diaris, per tant, jo no treballo... La meva finalitat no és fer un objecte físic, eh, vull dir, un quadre o una escultura per ser exposada, sinó que a mi el que m'interessa és el procés. Vull dir, això de conceptual vol dir que per nosaltres les idees és més important que la formalització d'un objecte. Això ha sigut sempre, des dels anys 70, ha sigut així. I, per tant, el que es presenta aquí, amb aquesta exposició, Eh, és una manera de treballar amb diaris, ensenyo el que són aquests diaris, hi ha unes vitrines amb uns diaris, i a la paret els reflexen una mica els continguts que hi ha dins d'aquest diari. Mm. I l'estratègia de la precarietat és una mica per posar en solfa aquests temps tant de precarietat que no hi ha diners i pensar que es poden seguir fent exposicions amb molt pocs diners. Mm. I aquesta és una mica la base d'aquesta exposició. No? Mm. Llavors, hi ha una manera de, una manera de treballar que, són, que és aquella aquí i allà, llavors hi ha una peça, un projecte que s'està fent i un projecte que està acabat. El projecte que s'està fent és un projecte sobre l'utopia d'Ers Bloch, que és una mica el gran filòsof de la, de l'esperança les, un filòsof alemany, marxista alemany, i llavors el que hem fet és, en aquests temps eh, post-utòpics en els quals fins i tot no es pot somiar, doncs una mica posar en primer terme la possibilitat de que les micro-utopies es puguin realitzar. Mm. Uh, tu ara ho deies, que no treballeu amb objectes, sinó, sinó amb idees. Tu, tu dius que els que, treno, els que no treballeu per la indústria feu el que vulgueu. Uh, el, el fet de ser conceptual us fa més lliures? No. no? Eh, o sigui, eh, jo no treballo per la indústria perquè no s'ha donat el cas. Podia haver treballat, però com que no ha sigut així, jo m'he dedicat més a treballar sobre idees, però hi ha molta gent de la meva generació i de generacions posteriors que treballen per galeries. Vull dir, perquè no totes les galeries són així. És la indústria eh, de masses, i això ho sabeu els mèdies, doncs el que vol és... Eh, una màxima quantitat de gent i d'audiència, perquè si no, no és rentable. Vull dir, Uh, busqueu més el consens, jo busco el dissens. A mm. mi el consens no em serveix per res, vull dir, li pot servir als polítics o o pot servir a les tals mèdies, però a mi no. A mi m'interessa mm. més un tipus de pensament que sigui crític i que sigui capaç de fer pensar alguna cosa més enllà. Aquesta és la finalitat, de la, no solament de l'art, de la, moltes de les coses que fem, però és la finalitat a vegades de del que pot ser la poesia o la filosofia. Sense un aspecte crític d'allà on vivim, jo no em podria fer absolutament res. Mm. En una entrevista recent que et va fer el nostre company Josep Maria Codina per aquí, per Canal Terrassa, sí. vas dir, hi una cultura de masses i amb l'obsessió antagònica de la quantitat de gent que va veure les coses. Això és una degradació de la cultura i no m'interessa gens. No, és veritat. És que, és clar si per baixar el nivell de la cultura perquè arribi a tothom, és a dir, el problema està... És que quan la gent diu, no, és que això no ho entenc, doncs, escolti, si no ho entenc, vostè té un problema, no jo. Vostè el que ha de fer és l'esforç per anar a veure una exposició. El que passa és que la gent creu que les exposicions amb la mirada n'hi ha prou mm. i no n'hi ha prou. S'ha de dir. donar mastegat ah, tot. Clar, no, no solament això, vull dir, abans era possible anar a veure una exposició i mirar uns quadres i veure'ls, o veure unes aquarel·les, o veure unes escultures, o veure uns gravats, i amb una sola mirada podies veure, però els problemes de la nostra generació, escolta, jo soc un, un clàssic, és a dir, les generacions joves, hi ha, ha tota una sèrie de gent jove que segueix els camins conceptuals, i aquesta gent, doncs, utilitza molts, medi, molts mitjans, i per fer això, doncs a vegades s'ha d'anar a veure una pel·lícula en un museu, a vegades s'ha d'escoltar, s'ha de veure un vídeo, i això requereix temps i estar i, i comprendre una mica el que estàs veient. No? Ara estem veient imatges, de, precisament teves, d'aquí de l'exposició, de, de la inauguració. De sí. uh, totes formes, estem tots preparats per, per entendre l'art conceptual? O sigui, això que dèiem que tothom ho vol mastegat, però tothom està capacitat per, davant d'una obra, en aquest cas de les teves, mm. entendre o interpretar què vol dir? Sí, perfectament. Jo no, tinc, jo no veig... No veig cap... In... És dir, hi ha una possibilitat de posar-te, és a dir, tu has d'anar a veure predisposat a mirar tota una sèrie de coses, però vull dir, clar, és igual, eh, uh, aviam, això no és una novel·la de lladres i serenos, diguem-ne, això tothom pot fer aquesta lectura, però quan tu vols llegir alguna cosa que va més enllà, aviam, això no és, eh, uh, no és un rar avis, això. Vull dir, el problema, jo el poso per l'altra banda, la gent s'ha acostumat molt a, a veure un tipus de coses que li donin mastegat que plantejaves mm. tu, i llavors el, el fer aquest petit esforç els costa una mica més, però, és a dir, la capacitat de tenir una... de ser crític a alguna cosa és si tu tens un mínim d'esforç en poder entendre el que estàs veient. És a dir, quan llegeixes un llibre passa exactament igual, un llibre, una poesia, no? O una filosofia, o un llibre d'assaig o qualsevol cosa, vull dir, és a dir, aquest món no, no, és un, no, no hem viscut en un món per llegir només llibres d'autoajuda, que sembla que hi ha ara, a mi mm. aquest tipus de cosa a mi no m'interessa, igual que no m'interessen els concursos televisius o... el, mm. vull dir, això és una altra història, això és una degradació, o sigui, això no és cultura, jo em dedico a la cultura. Mm. Va, que estem molt ben acostumats. Uh, també, sí. uh, no, has fet, no has exposat mai cap museu, em sembla. Uh, perquè no t'interessa o perquè no has tingut l'oportunitat? No, jo, sí, jo, i, i, és a dir, fins, que, fins fa molt poc no hi he estat representat dins dels grans museus. Quan parlo dels museus parlo d'art contemporani. Jo em dedico a l'art contemporani. Llavors, l'art contemporani, el Museu Referencial a Catalunya és el MACBA i el Museu Referencial a l'Estat Espanyol doncs és el Museu Reina Sofia. Aviam, jo tinc obres amb aquests museus des de fa molt poc perquè han adquirit algunes coses o jo he donat algunes coses. Però jo no he treballat amb galeries des de fa més de 30 anys i no hi he exposat una exposició individual o una retrospectiva a cap museu que hi ha per aquí. Però perquè jo he treballat més al territori. Jo sóc soc una persona que he treballat més al territori, vull dir, a Terrassa, Vic, Granollers, a Lleida, vull dir, aquest tipus, a Girona, que no, a Barcelona, d'alguna manera. Això no vol dir que no hi hagi exposat. En aquí, en aquesta exposició l'estratègia de la precarietat, una de les obres que sobta és les nòmines de quan vas treballar a la Fundació Aula durant 40 anys. Sí. Perquè, que, que, amb això què vols explicar? Home, aquesta exposició, aviam, aquí en de Aquesta exposició es basa en tres conceptes. Una, el concepte quasi autobiogràfic. Jo autobiogràfic vol dir perquè hi ha moltes coses del, de la meva pròpia vida, no? I llavors jo treballo, aquest és un, el segon és sobre el lloc, jo treballo sobre el lloc perquè he treballat molt per Terrassa, segona persona de llocs, i llavors hi ha un tercer, una tercera, un tercer concepte que seria, que es diu, que seria per al temps, que és un concepte benjaminià, que es diu Jet Seid, i aquest concepte és parar el temps per pensar-ho de nou com podia ser. És a dir, és un passat que pot ser futur, no? mm. o que és futur d'alguna manera. No? Sota aquests tres conceptes jo he desenvolupat pràcticament tota la meva feina. Però aquesta feina que estic fent, eh, difícilment es pot viure d'això. I llavors ensenyo, ja per això diu l'estratègia de la precarietat, ensenyo eh, el que són eh, en part, part de la meva autobiografia, que són 40 anys de nòmines, perquè és un problema de ser subaltern amb la cultura i amb l'art, és a dir, no es pot viure d'això. Llavors jo hi he ensenyat per primera vegada possiblement amb, la, amb molts artistes de la meva generació el que és estar treballant d'altres coses per poder viure. Jo ensenyat per necessitat, sí. sí. sí, sí. sí, sí. Exacte. sí no haguessis, si no hagués si haguessis pogut mm -hmm. no hagués ensenyat, que dedicat, que dedicat més el, Esclar, a crear. però això realment és molt difícil sí, sí. i molt complexa, no acostuma passar ni aquí ni en lloc, eh. Mm -hmm. Vull dir, només hi ha 4 o cinc que poden viure. Abans comentaves que tu per crear una obra s'estàs 3-4 anys. Clar, sí. en, aquest, en aquest període suposo que això t'obliga a anar replantejant constantment el que estàs fent, no? Sí, perquè els projectes són de llarga durada. A mi m'agrada treballar amb el temps i però eh, amb el temps, eh? amb els efectes i els efectes del temps. I llavors amb això necessito projectes de llarga durada. Són projectes de llarga durada perquè el projecte mateix d'aquest de l'Utopia, entrevistar 13 persones que viuen a diferents indrets de tota Europa, eh, requereix un finançament. Si no hi ha aquest finançament, doncs tu has de fer amb equips de cine, que és el que fem, i equips de vídeo que anem funcionant i, i amb, amb un equip de gent que treballa amb mi. Llavors aquesta gent, i ja quan hi ha ja uns diners es comença el projecte, però no saps mai quan s'acabarà aquest projecte, perquè els diners no els tens mai. Per tant, els projectes duren entre 3, 4 i 5 anys. El Camp de la Bota va ser un altre específic, mm. així van tardar 4 anys en poder el fer. Mm. Són processos de llarga durada. És una cosa que a l'art contemporani, vull dir, la majoria dels artistes treballen d'aquesta manera. No? Parlem, parlem precisament ara d'aquest projecte, del Camp de la Bota, que va sí. ser... va no, fer uns 10 anys, just, just, sí. va ser just pel, pel Fòrum del 2004. Sí, sí perquè va molt lligat al fòrum, perquè de fet el fòrum, els terrenys on es va construir el fòrum és, és on hi havia el camp de la bota, que és on allà van morir sí, eh? afusellats, més de 1.700 persones, mm. em sembla que entre, en, en, 15 anys, de, entre el 39 i el 52, més o menys. Fins al 50, uh, sí. Uh, aquest treball, en el qual vas, vas entrevistar molta gent, em sembla que són aquest, aquests testimonis que veurem ara aquí en imatges, que són els que vas entrevistar. Una mica explica aquest treball complicadíssim i, i llarg de, què hi bé, aquest treball va ser amb el, el famós Fòrum de les Cultures, eh, doncs era un replantejar, van, fer, van arribar a la Diagonal, arribava a Mar i aquest arribar a Mart, aquesta gran plaça que hi havia, amb un edifici de l'Ezoquí de Meuron i l'altre un del Mateu, allà doncs, eh, es va obviar d'alguna manera que havien afusellat totes aquestes persones. No? Llavors jo vaig dir, bé, no, no sé, vaig intentar buscar el testimoni, el primer treball sobre recuperar la veu del testimoni. Això és una cosa que segurament tenien que haver fet els historiadors, però que no es va fer al uh -huh. seu moment. Uh, I el 2004 jo crec que l'administració socialista que hi havia no li interessava gaire remoure tot això. I de fet jo no vaig poder exposar mai aquest treball a Barcelona fins després del fòrum. Eh? Llavors aquí el que vam fer va ser connectar amb una, amb una sèrie de gent que tenia guardava una mica d'arxiu del que és la memòria de la gent que van afusellar al camp de la bota i amb aquests 7 o 8 persones vam elaborar un projecte de recuperació per diferents ciutats, després 10 ciutats, ciutats concretament de tot Catalunya, i a cada exposició a cada ciutat era diferent perquè a cada ciutat necessitava investigadors per saber la gent que va anar a fosallar i cada una de les 10 exposicions va ser diferent. Per tant, això es va crear un gran arxiu de més de, no sé si eren 50 vídeos i 15.000 imatges mm. eh, del que va ser una mica un referencial d'això. De fet, encara existeix una web a la sí, xarxa sí, en la qual està funcionant mm. i aquest, quan es va acabar tot aquest treball jo vaig donar aquest treball al MACBA eh, de Barcelona. Però va ser un, un treball que va tenir unes certes eh, complicacions, mm. fins i tot polítiques. Eh? Mm. Perquè amb això veu recuperar els noms dels 1.700 i escatges afusellats. Bueno, això, això ja estava recuperat. ja estava Llavors, sí. a partir d'aquí, veu, anar buscant informació de cada Ara un d'ells, no? O sigui, el Soleil Sabater ja va fer aquest llistat al seu moment, i feia molts anys. Però llavors, és clar el que no sabia ningú qui eren aquestes persones. El que s'estava de dir, d'aquests 1.700, buscar noms i cognoms de tots els que poguéssim d'aquests 1.700. Això era una feina inabastable, impossible d'acabar. Això no es pot acabar, però sí que es va començar i es va començar, llavors van poder referenciar doncs a, a 150 persones o dos, no, 200 i pico de persones, les quals en part part dels seus familiars bàsicament nets començaven a parlar de tota aquesta història. I aquests testimonis, no sé si eren 8 o 9, que, que hem sí. vist ara asseguts en unes cadires, sí. qui... són Com els, els iniciadors. Sí, sí, són els iniciadors els que guardaven una mica la memòria aquesta, que, que era una gent eren de Mollet, bàsicament i llavors a partir d'aquest mínim van començar a ampliar una miqueta tot, mena, tot aquest arxiu. No? Aquesta és una manera de treballar, diguem-ne, no? Per tant, aquest és un treball que és poc artístic o és més social, mm. és un treball que és més històric, bé, és bé, però és que, que l'art és això, vull dir, l'art en aquests moments l'art té un compromís amb la societat, no, no ara, no d'ara, des de fa molts anys, no? I llavors hi ha una sèrie de gent que treballem justament amb tot això. La memòria històrica per tu té dos, noms, un seria el, el Camp de la Bota, o dos, sí. dos, dos projectes, grans projectes, i l'altre és tot el que fa referència a l'escriptor alemany Walter Benjamin. Sí. Uh, Explica una mica el, què en fas d'ell. Uh, no, mira, és molt senzill. Uh, de Walter Benjamin, uh, ja saps que es va suïcidar per bou, uh, mm. uh, perquè volia fugir cap a Amèrica i no va poder, la gestapa el perseguia, i llavors uh, a part de la meva família, d'aquest treball autobiogràfic que hem parlat a l'inici, doncs la meva família va estar uh, doncs a Argelès i Sant Ciprien, de manera que hi ha molta gent que anava cap allà, mm. exiliats, i hi ha molta gent que venia cap aquí per poder marxar. De Walter Benjamin, al suïcidar-se, em va semblar que era interessant doncs, poder fer un treball sobre ell. I des dels anys 80 jo he anat tibant una miqueta d'aquesta famosa maletí que va perdre a Portbou perquè ell es va suïcidar, el van enterrar a Portbou, mm -hmm. aquesta tomba no s'ha trobat mai, es deia que tenia un manuscrit, amb un maletí que tampoc s'ha trobat mai. I llavors jo vaig voler... Una mica, jo hi he explicat això molt bé en una revista que es diu La Maleta de Perbou, mm. o en una web que està, està penjat tota la xarxa perquè ho pugueu veure. Llavors jo durant 20 anys he fet mm, eh, 8 o 10 treballs sobre Walter Benjamin. So, un d'ells, el d'una de barca que parlàvem aquí amb un ajudant que, que hi ha aquí, eh, que vam filmar fa molts anys a Hospitalet. Eh, ha sigut un referent. Als anys 80 els conceptualismes van quedar molt tancats. Jo als anys dels 80 fins als 90 me'l vaig espaçar, eh, llegint molts llibres de l'escola de Frankfurt, llegint molt... Eh, eh, doncs, bueno, tot això, no tota aquesta gent crítica, i llavors aquí vaig reincorporar com una icona, una mica Walter Benjamin, juntament doncs amb, alt, amb altra gent, però aquest era un referent, la Haren també i altra gent, no. Ah. És un treball que es basa molt en la literatura, si tu vols, mm -hmm. i en una literatura crítica, no. Però és un treball que no para, tampoc, no? No. Estàs en constant... Sí. Molt tard, Benjamin, estàs en constant contacte, entre cometes, no? Sí. Eh? Uh, en memòria històrica tens algun, algun tema pendent que volguessis treballar? Estàs amb algun... No, jo estic parlant, jo estic ara en aquest moment treballant sobre la meva, la, la meva pròpia memòria, però jo he treballat sobre la memòria de les fàbriques de Terrassa. En que tu exemple. havies treballat, més a més. Sí, jo havia treballat en una empresa tèxtil fins als 25 anys. Bueno, abans era bastant normal, això. La gent no sé si havia d'anar a treballar, doncs havia de treballar en un despatx, o entraves en una fàbrica i anaves al despatx, o eres teixidor, <coughs> o treballaves... A, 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 al en tot el que estava relacionat amb el tèxtil. Això s'ha acabat i, per tant, això és una altra història, però, bàsicament, la meva història està relacionada amb Terrassa, amb el lloc de treball, amb els Amics de les Arts, essencialment, aquells anys. Ja vaig aconseguir unes beques per marxar als Estats Units. Llavors, al tornar, de fet, nosaltres hem viscut sempre aquí. Hem treballat fora, però hem viscut sempre aquí a Terrassa. Per tant, el lloc és important en el sentit que és un referent autobiogràfic en part de meva i de la meva ah, família. Però la memòria històrica en el camp tèxtil a Terrassa, d'això deu haver bastant uh, suposo treball Suposo que fet, sí, no? però això no m'he tocat. Jo treballo sobre la memòria, però hi vaig trucar la memòria, bàsicament, de lo que del que va ser el camp de la bota i el que va ser aquest tipus de cosa. No? Però no hi he trucat perquè en aquells moments no s'havia creat el, el memorial. Ara, després, quasi al final del camp de la bota, es va crear el memorial i, i el van poder donar un ajut. Però el memorial no existia. És a dir, recuperar uns mínims era essencial pels artistes i per molta gent, mm -hmm. no? i per això vaig fer aquest treball de memòria. Però he fet un treball, jo faig bastants treballs de memòria, però memòria eh, memòria visual, memòria històrica, memòria del, de les fàbriques on vam treballar, memòria del que va ser el, una mica aquest passat que és futur, que t'hi he explicat abans, no? vull dir, hi ha passats que són futur perquè no estan tancats, mm -hmm perquè moltes de les injustícies que es van fer han quedat totalment obertes. Llavors, des d'aquest punt de vista, jo treballo la memòria d'una manera més abstracta. El vaig concretar molt amb el testimoni, perquè aquí al testimoni no se li ha donat mai la paraula. De fet, encara no se li dona ni ara, ja, uh -huh. pels nostres governants. I totes, va ser fàcil que aquests testimonis parlessin, perquè a vegades aquests temes... Es va ser molt, molt difícil. <coughs> va ser molt fàcil de trobar la gent i de parlar amb ells però que parlessin sobre coses concretes van ser els nets que parlaven perquè els fills difícilment volien parlar. I llavors mol, alguns d'ells també, un cop penjat a la xarxa, molts van tenir que treure perquè no volien. Va ser, és un treball, va ser molt dur. No va ser gens fàcil, eh? Vull dir... La i sobretot en ciutats petites i pobles petits. Eh? Uh -huh. uh, L'art conceptual a nivell a Terrassa, com, com està? Hi ha prou, prou oferta, hi ha prou llocs per exposar, i a prou... es, es crea a reconceptuar la Terrassa. Com ho veus? Aviam, Terrassa és una ciutat que ja saps que li manquen moltes coses. Vull dir, llavors, aviam, a pensar en art contemporani aquí a Terrassa, si no fos per l'espai que té la Susana Medina aquí mateix al, amb aquest lloc i que està agafat amb pinces, vull dir, aquí no existeix res. l'art no interessa i el contemporani menys a ningú a Terrassa ni als nostres governants, ni el nostre ajuntament, ni les galeries, ni al lloc. Perquè, esclar, jo entenc que, eh, allò, que de, allò de l'IMSD, allò que diuen per investigació, hauria de ser una cosa que hauríem de tenir en compte, no? Però vull dir, si a Terrassa hi ha unes figures tan importants com Miralda, com Eulàlia, com Pep Agut, eh, com jo mateix, si em vols incloure en tot això, que aquí no hi hagi res perquè es pugui veure tot això, home, te'n fas creus. Si és, del, si és del punt de vista que pot haver-hi un teatre que funcioni, un jazz cava que funcioni, el hockey que funcioni i ara la fira modernista aquesta que funcioni perquè vingui la gent en massa, mm. el que no s'arriba a entendre és que no hi hagi cap museu dedicat a partir del Morera cap aquí, per exemple. I et sap greu? A mi? Sí. Home, a mi em sap greu, sí. Home, plantejat d'aquesta manera, sí. No entenc per què una ciutat com Terrassa no té un espai dedicat al contemporani i destinar-hi diners. Mm. I a nivell de Catalunya, a nivell nacional, hi ha, hi ha espais o hi ha ciutats que, sí. que hi hagin apostat? Sí, el territori ha apostat sempre. O sigui... sí, som els, els raros una mica, som nosaltres. Bueno, Terrassa va ser un puntal i Terrassa, d'alguna manera, ja t'he dit que hi ha un petit brot que és el que es porta en aquest mateix lloc. Amb dificultats, jo crec no m'ho ha dit ningú, però jo ho veig. Llavors, perquè, clar, perquè és on hi falta tot, anem de... Falta aquí, la, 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 gent no hi va, d'alguna manera, no? Però, eh, d'alguna manera, eh, la Panera Lleida funciona perquè és el magma del territori. A Vic funciona perquè la fa Vic. A Girona ha funcionat, a Granollers té un museu. Eh, és a dir, hi ha una sèrie de gent, hi ha una xarxa al territori molt important d'art contemporani que fa de contrapès la cultura de la gran capital que és Barcelona. El que passa és que l'estan ofegant i l'estan matant perquè els diners van tots d'alguna manera a Barcelona. De fet, estem vivint un moment d'un conservadorisme i d'un conformisme que fa por. Mm. Uh, tu, tu en, en aquesta entrevista amb el Josep Maria Codina, vas venir a dir que, no que entre la teva primera posició i l'última no havies evolucionat gaire. No. Però a nivell de, clar, a nivell de llenguatge, tu has estat molta actualització, perquè fa servir tècniques una mica multimèdia, sí. nous formats... Això, amb això sí que... Això, això sí t'has de... Sí. I, I és fàcil? Sí. Bueno, no és res, difícil. Dir, sí, eh? el problema és que treballes amb equips de gent, un no pot treballar sol d'aquesta manera. Jo parlava de que en aquest sentit perquè vaig fer una exposició, l'última, que es deia Entropia, i d'entropia a estratègia de la precarietat, el, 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 el canvia la, canvia cosa, massa, la no? la cosa, vull dir, no ha canviat massa. Ara, des de presentar una fotografia a tenir-ho tot penjat a la xarxa, sí que ha canviat en aquest aspecte. Treballes amb equips de gent que fan que és possible que puguis tenir tot això, no? Mm. Tu has sortit fora de Catalunya, a Europa, com, com es viu tot el tema de l'art conceptual? Home, d'alguna manera, a tot arreu eh, s'està malament amb el, amb el contemporani, però hi ha més facilitats en general a tot arreu. Hi ha més espais alternatius que disposen d'uns certs diners, eh, que són marginals, que no són outsiders, perquè jo no em considero un outsider. Vull dir, el que passa és que és més fàcil treballar amb espais que no tenen l'agenda plena, no? Mm. Vull dir, quan tu vas a un lloc i les agendes estan plenes, que et diuen, no, no, és que tenim les agendes, però aquí no pots treballar. Si treballes amb el temps, com t'he dit tot abans, jo necessito treballar en un, un museu i potser tancar el museu quatre mesos aquest espai i, i treballar amb ell, allò que és el que vam fer granollers, mm d'alguna manera, no? O si vaig a Berlín, també hi ha tota una sèrie de gent que... O sigui, hi ha unes possibilitats de poder posar, No és que hi hagi molts més diners, no estic parlant d'això, però sí que hi ha una disponibilitat o mm. una facilitat que tu puguis fer tot això. Home. Acabem, que ens queda, ens queda un minut. Uh, l'art conceptual, l'art contemporani català, té alguna particularitat, en general, si el situem en el, en el món, diguéssim, té algun, l'art conceptual català, l'art contemporani català, té alguna, alguna cosa que el faci distintiu, algun tret? No. Jo penso que no, el que passa és que és potent, eh? I, o sigui, aviam, eh, nosaltres eh, vivim una societat massificada, una societat en el mas mèdia, on el que diu les els mèdies és el que importa, però és que existeix la vida fora dels mèdies, vull dir-te això, eh? i és més important segurament que el que passa dins dels mèdies. No? Per tant, hi ha molta gent crítica, molta gent que és important, molta gent que està fent forat, i molta gent conceptual que va a treballar fora d'alguna manera perquè és on hi ha un cert espai de llibertat. No? aquí també hi és. Eh? Mm -hmm. Molt bé, Francesc, que haurem d'acabar. Recordem això, l'exposició de l'estratègia de la precarietat fins al 22 de març. Uh, la gent ha d'anar una mica preparada, no? Com deies. No, per... no, no tranquils, han d'anar per... i passar-se una estona, en comptes exacte, de 10 no? minuts, ah, això, 20 minuts. Això, vull dir que no vagin allà a mirar, oh, no entenc ah, res, no entenc res, no en re, sinó que, Només que davant exacte. de cada obra s'aturin un moment i... Exacte. i facin les seves, les seves reflexions. Ah, veurem algun treball més properament? No ho sé. Ja en sabrem alguna cosa. S'espera. <laughs> <laughs> Molt bé, Francesc, doncs eh, gràcies per, per estar aquí, eh, per parlar-nos, acostar-nos a aquest art conceptual, art contemporani, que a vegades ens passa molt, molt desapercebut, com, com ho explicaves, i a veure si amb aquesta entrevista aconseguim una mica que, que aquí a Terrassa se'n faci una mica més de cas. Si molt bé, bé. gràcies a vosaltres. Doncs vinga, doncs amb vosaltres ens retrobarem la setmana vinent eh, amb una nova entrevista i més endavant, que d'aquí 15 dies parlarem també de memòria. Adeu-siau, que tingueu molt bona setmana. to